Tema 6. Esquema del cicle comptable. La comptabilitat és una ciència de naturalesa econòmica que, centrada en el món de l'empresa, analitza la situació econòmica financera sota la perspectiva de la inversió, la financiació i el rendiment obtingut. S'estructura sistemàticament seguint uns principis i normes pròpies amb l'objectiu de subministrar informació correcta i a temps per a la presa de decisions. Per imperatiu legal, en l'àmbit de la comptabilitat financera, la vida de l'empresa es divideix en períodes iguals de temps, amb una durada de 12 mesos consecutius, anomenats exercici econòmic o cicle comptable. A continuació, anem a veure un esquema sinòptic que ens ajudi a determinar quines són les diferents fases que integren el cicle comptable. Suposarem que el nostre cicle comptable comença l'1 de gener de l'any 1. A 1 de gener de l'any 1, l'empresa disposa ja d'un conjunt de béns, drets i obligacions reflectits en el balanç de situació que anomenem inicial. Els béns i drets estaran en l'actiu, conjunt d'inversions. Desglossem l'actiu no corrent, inversions a llarg termini, de l'actiu corrent, inversions a curt termini. I les obligacions les ubicarem en el net patrimonial més passiu, separant els recursos propis, net patrimonial, i els recursos aliens, passiu no corrent i passiu corrent. A continuació, obrirem el llibre diari, on es registraran dia a dia totes les operacions relatives a l'activitat de l'empresa amb l'assentament d'obertura, que consisteix en posar en el deure totes les partides que figuren en l'actiu del balanç de situació i en la B, les partides que figuren en el net patrimonial i passiu. L'objectiu d'aquest assentament comptable és començar l'exercici amb els saldos comptables que vàrem acabar l'exercici anterior. Fet l'assentament d'obertura, es començaran a produir fets comptables, que anirem anotant de forma cronològica en el temps i durant tot l'any en el llibre diari en forma d'assentaments comptables. A final d'any, 31 de desembre de l'any 1, hauríem de considerar si cal o no procedir a l'anotació dels següents assentaments comptables. A. Assentaments d'amortització. B. Ajustament de periodificació. C. Regularització de l'IVA. D. Assentament de variació d'existències. E. Dotat deterioraments. F. Traspàs de deutes de llarg a curt termini. Durant tot l'any 1, al mateix temps que hem procedit a emplenar el llibre diari, anirem confeccionant el llibre major, el qual és el registre format per tots els comptes oberts. El pas de la informació des del llibre diari al major és una tasca mecànica que consisteix només en localitzar el compte corresponent i carregar o abonar els imports registrats en el deure o haver del llibre diari. En circumstàncies normals, tots els comptes d'actiu i de despeses tindran saldo deutor i tots els comptes de net, passiu i ingressos tindran saldo creditor. En qualsevol moment, al disposar de la informació del llibre major, sumes de deure, sumes de bé i saldo deutor o creditor, estarem en disposició de confeccionar un balanç de comprovació de sumes i saldos. Consisteix en una relació de tots els comptes que figuren oberts en una data determinada amb indicació dels seus moviments acumulats. La principal diferència amb un balanç de situació és que en aquest últim no hi ha cap partida ni de despesa ni d'ingrés. En canvi, en el balanç de comprovació de sumes i saldos, sí que hi figuren. Es diu de comprovació de sumes i saldos perquè les sumes de deure i la B han de coincidir. I, a més, haurien de coincidir amb el sumatori del deure i la B acumulat del llibre diari. Per altra banda, les sumes del saldo d'autor i creditor també ens haurien de coincidir. Arribat a aquest punt, ens ubiquem definitivament a final d'any, 31 de desembre de l'any 1, i considerem que ja no es produeix cap fet comptable més. L'objectiu ara consisteix en determinar quin ha estat el resultat comptable. Sabem que el resultat comptable l'obtenim del diferencial d'ingressos i despeses. No obstant, a efectes de reflectir-ho comptablement en el llibre diari, procedim a realitzar l'assentament de regularització del compte de pèrdues i guanys i ho fem de la següent manera. A. Abonarem en la B del llibre diari totes aquelles partides d'ingressos, grup 7, i despeses, grup 6, que tinguin saldo d'autor. Com a contrapartida, utilitzarem el compte 129, pèrdues i guanys. B. Carregarem en el deure del llibre diari totes aquelles partides d'ingressos, grup 7, i despeses, grup 6, que tinguin saldo creditor. Com a contrapartida, utilitzarem el compte 129, pèrdues i guanys. C. Després d'aquests dos assentaments, totes les partides d'ingressos, grup 7, i despeses, grup 6, haurien de tenir saldo 0, i el diferencial, resultat,
està reflectit en el compte 129, pèrdues i guanys. Si el saldo és deutor, significa que hem obtingut una pèrdua. Si el saldo és creditor, vol dir que hem generat benefici. Aquest benefici és el BAI, benefici abans d'impostos. D. En cas de benefici, procedirem a fer un assentament on aprovisionarem l'import a pagar en concepte d'impost de societats. Carregarem en el deure del llibre diari el compte 630, impost sobre beneficis, i abonarem el compte 4.752, hisenda pública creditora per l'impost de societats. Abans, però, mirarem si tenim alguna cosa anotada en el compte 473, hisenda pública per retencions i pagaments a compte. Tots són imposts satisfets durant l'exercici comptable a compte de l'impost de societats. E. Donat que ara ens torna a quedar un compte de despesa obert, la 630, impost sobre beneficis, hem de procedir a fer una segona regularització del compte de pèrdues i guanys. Abonem el compte 630, impost sobre beneficis. D'aquesta manera, el deixem amb saldo 0 i la contrapartida la portem al compte 129, pèrdues i guanys. D'aquesta manera, el saldo que mostra ara aquest compte és el resultat net després d'impostos. F. En aquests moments, totes les partides d'ingressos i despeses mostren en el seu major un saldo 0. I la diferència l'hem ubicat al compte 129, pèrdues i guanys. Amb les partides que ens han quedat obertes, procedim a confeccionar l'últim assentament del cicle comptable, anomenat assentament de tancament. Consisteix en un procés mecànic d'anar deixant tots els comptes oberts en el llibre major a 0, anul·lant el saldo que hi consta. De manera que, normalment, a les partides que tinguin saldo creditor, net patrimonial, passiu no corrent i passiu corrent, el saldo s'haurà d'anotar en el deure del llibre diari. Per contra, les partides que mostrin saldo deutor, actiu no corrent i actiu corrent, el saldo s'haurà d'anotar en la B del llibre diari. Finalment, tan sols ens quedarà per confeccionar l'estructura del compte de pèrdues i guanys i un nou balanç de situació anomenat final a 31 de desembre de l'any 1. L'estructura del compte de pèrdues i guanys el desglossem de la següent forma. Compte de pèrdues i guanys. Als ingressos d'explotació li restem les despeses d'explotació i obtenim el resultat d'explotació. A. Als ingressos financers li restem les despeses financeres i obtenim el resultat financer. B. La suma de més B ens dona el resultat ordinari, que és igual al BAI, benefici abans d'impostos. Si al resultat ordinari li restem l'impost de societats, obtindrem el resultat net després d'impostos. Les dades les obtenim dels assentaments de regularització del compte de pèrdues i guanys. En quant al balanç de situació final, procedim amb la mateixa estructura que el balanç de situació inicial. Balanç de situació final. Per una banda tenim l'actiu, composat d'actiu no corrent i actiu corrent. Això ens donarà un total. Per altra banda hi ha el net patrimonial més passiu, composat per net patrimonial, passiu no corrent i passiu corrent. Això ens donarà un altre total. El total de net patrimonial més passiu ha de ser igual que el total de l'actiu. Les dades del balanç de situació final les obtenim de l'assentament de tancament. Es dona la circumstància que aquest balanç de situació final coincidirà amb el balanç de situació inicial del proper exercici econòmic o cicle comptable.